sortida s'ha limitat a dir que ha complert el seu deure. Spanair, temen que rebaixi el descompte per a residents que Foment, per ara, manté el 50%. La mirada cap als artesans per produir en materials de proximitat i treballar d'una manera més a mà. Això aquí, corregir Alemanya i fabricar Xina, tot això és una cosa que l'únic que ha fet, de fet, és encara imprunt, encara que sembla que el rebaixa, és una mentida. Dimecres, en partit de seleccions, la selecció espanyola amb 9 del Barça juga contra l'Uruguai, però l'Anglaterra-Brasil i el Suècia-Argentina són els plats forts de la jornada.